Bon dia, Guavers! Som la Sandra i l'Anna i hauràs de començar a veure molt les nostres cares si realment vols conèixer la Universitat Autònoma de Barcelona. Ens trobem ara mateix a la plaça Cívica, un dels llocs on podràs compartir moments amb els vostres companys del campus i, a més, podràs prendre el solet a la gespa. Però avui nosaltres no ens quedem aquí perquè hi ha molta universitat per conèixer, així que anem directament a descobrir la Facultat de Ciències de la Comunicació. Moltes hores aquí passaràs i els teus somnis veuràs complir. La Facultat celebra el seu 50è aniversari aquest any, el 2021, que a veure, sincerament ens va de perles perquè que no s'hagi celebrat el 2020 és una bona senyal. Que de fet, va ser la primera Facultat de Comunicació a Catalunya i una de les tres primeres de l'Estat. Ara, a més, lidera tota la reflexió i formació de la societat digital en què vivim i com impacta en el món de la comunicació. Ja sabeu, això que ens diuen que ens passem el dia amb el mòbil a la mà. Que si like per aquí, que si maig per allà, que si ara un TikTok... Va, deixem de banda els TikToks i anem a posar-nos seriosos, que és el que toca. L'estratègia Comtech i el seu lema on la comunicació es troba amb la tecnologia. Aquí, en aquesta facultat, és on acabaran sortint els millors professionals que al final acabarem sent nosaltres, la nova generació. Bé, Anna, no cal que es donis més la xapa, que tot això ja ho poden trobar a internet. Però el que ens interessa són els estudis. En aquesta facultat, de fet, pots estudiar moltes coses. I tenim 5 graus que toquen tots els àmbits de la comunicació. Doncs he escollit la UAB perquè és l'única universitat que té un grau que combina la tecnologia i la comunicació d'aquesta manera. Per aquests passadissos hi ha diversitat d'alumnes, amb idees i expectatives de futur molt diferents. Som una colla d'estudiants que organitzem coses, com per exemple els Oscars, que és, jo crec, que una de les festes que fem aquí a la facultat. I és que la UAB té de bo que aquí ens trobem amb gent de tot tipus i això enriqueix l'experiència d'estudiar en aquesta universitat. Aproximadament el 85% dels estudiants que s'han graduat en aquesta facultat ja estan treballant. I a més comptem amb professors que ens ajuden en tot aquest procés perquè ells mateixos són qui formen part del món de la comunicació. Els graus de la Universitat Autònoma de Barcelona t'aporten coneixement ampli perquè després puguis ser aplicat al món laboral i al món professional. Jo penso que d'assignatures hi ha hagut profes que han marcat un abans i un després, treballs que han marcat un abans i un després. Ara que ja coneixem la facultat i les persones que hi formen part, cal conèixer això, els llocs on t'hi tiraràs moltes hores. Els espais que té de platós, ràdios, que al final els aprofites molt i és un plus que els tinguin. La facultat compta amb 3 platós de televisió i 3 estudis de ràdio com aquest. Aquí és on agafaràs confiança i aprendràs a controlar i potenciar la teva veu de la millor manera. Però no us enganyarem, el més top d'aquesta facultat és el bar. El que heu de fer abans inclús de matricular-vos és provar els croissants de xocolata que tenen més demanda del campus. Que no, que és broma, que hi ha altres coses que són més top. El més top són els platós de televisió. Aquí aprendràs a treballar com en el món professional. No només aprendràs a realitzar i editar, sinó que desenvoluparàs moltes altres habilitats. I el més important, aquí és on realment aprendràs a treballar en equip. Però no és l'únic, perquè també et convertiràs en un expert en moure elements de tretzo amunt i avall. Treballar en aquests espais és essencial per aprendre les eines que realment necessitaràs quan surtis al món, és a dir, quan surtis del teu barri. En esta assignatura, desarrollamos el proyecto de EBS Media. Es un medio de comunicación que funciona absolutamente como un medio de comunicación real y los estudiantes desde el inicio realizan toda la gestión del contenido y al mismo tiempo manejamos todo el espacio de redes sociales. Es todo lo que haría un medio de comunicación convencional, innovador y dirigido para jóvenes. Yo creo que hay muchas asignaturas muy diferentes y seguramente precisamente sigue esta gran diferencia entre todas las asignaturas una de las cosas que enriqueixin más el grado de periodismo. Els laboratoris compten amb un servei de préstec de vídeo, d'àudio i de fotografia. Vaja, que la facultat t'ho fica molt fàcil per tenir-ho tot a la mà per poder portar a terme les parts pràctiques de les assignatures i amb això podeu fer, des de reportatges radiofònics fins a documentals. Com veieu, la Facultat de Comunicació ofereix molta diversitat de serveis, tants que fins i tot pots unir-te al mitjà de comunicació de la mateixa universitat ja des de primer, UAB Campus Media. Qualsevol persona de la facultat pot formar part de l'activitat universitària, només necessita entrar per la porta i presentar les seves propostes. A UAB Campus Media podràs fer pràctiques des de primer curs i amb equipament professional. Aquí en aquests estudis, com esteu veient, podrem realitzar informatius de ràdio, informatius de televisió, produccions audiovisuals i produccions interactives. I és que fins i tot aquí també a Campus Media podeu crear el vostre propi programa de ràdio. Ja veieu, un espai de llibertat i creació. Què pots fer a Campus Media? Jo ficaria aquest tall.
Aquí passaràs una bona estona, coneixeràs a nova gent, però és que això no és tot, perquè també tens l'oportunitat d'incorporar-te a la querella de Ràdio Nacional. Per nosaltres va ser molt i molt important comptar amb el suport no només de la universitat, sinó també dels mitjans de comunicació de l'Autònoma, que ens van donar l'espai i ens van donar el suport per poder dur a terme aquest projecte que estimem tantíssim. Com veieu, no tot s'acaba a la facultat. En els 4 anys que passareu en aquests passadissos, us implicareu en tants projectes que serà difícil desenganxar-se de la gent que heu conegut. Una de las recompensas o de los retornos más emotivos, más formativos y más enriquecedores que tiene nuestro trabajo como profesores es que al cabo de unos años te reencuentras con aquellos que fueron tus estudiantes y descubres que ahora ellos son los profesores y tú eres el alumno. Però aquesta filosofia no només es queda en les paraules, també ho veiem reflectit en molts estudiants que després tenen l'oportunitat de convertir-se en mestres. Haver estudiat a la UAB em va permetre entrar a treballar com a creatiu a Radio Flashback, Flash FM i endinsar-me en un munt de projectes nous. Ara, a més, m'ha donat l'oportunitat de tornar a la facultat com a professor i compartir tota aquesta experiència amb les noves generacions. Podeu quedar-vos aquí o anar a aprendre a altres destinacions. De fet, els estudiants, professorat i l'administració tenen una opció oberta de mobilitat cap a altres llocs d'intercanvi. Fins i tot podeu fer un conveni amb la Universitat de Califòrnia. Això és només una pinzellada de la Facultat de Ciències de la Comunicació. Si voleu viure totes aquestes experiències, només teniu una opció, venir a estudiar aquí, a la Universitat Autònoma de Barcelona. I si no et vols perdre tots els tips, els xafardejos i tot això de l'època universitària, no t'oblidis de subscriure't.